Per acabar les activitats d'aquests fulls de factors de conversió de tercer de l'ESO i repàs de física i química de quart de l'ESO, recordeu que us hem donat aquests fulls a la classe. Llavors, només ens queda per fer l'activitat 4 i l'activitat 5, que són aquestes dues. Ja estem més o menys, ara veieu que són magnituds derivades, que vol dir que estan en fraccions. Anem a veure com són mirant les magnituds. Comencem per la quarta activitat, en un canvi molt senzill i molt quotidià, que és passar de velocitat de quilòmetres per hora a metres per segon, tal com us diu l'enunciat. Llavors, primer pas, quan teniu una magnitud expressada amb una barra, així és com d'aquesta manera, quan ho poseu a l'hora de posar-ho en el paper, expresseu aquesta magnitud, la velocitat, l'heu de posar en una fracció en vertical. Aquesta fracció, a dalt posareu quilòmetres, a baix posareu hores. I a continuació heu de mirar què heu de fer. Aquí us demanen que calculeu les velocitats en metres per segon. Fixeu-vos a l'enunciat. Converteix aquestes velocitats a metres per segon. Llavors, si voleu passar a metres per segon, els quilòmetres han de passar a metres i les hores a segon. I són aquests dos factors que heu de fer servir. Llavors, 4 quilòmetres partit per hora. I ara, el primer factor de conversió l'utilitzaré per passar de quilòmetres a metres. I llavors, el segon factor de conversió l'utilitzaré per passar d'hores a segons. Però fixeu-vos, els quilòmetres aquí estan a dalt. En el factor de conversió els quilòmetres van a baix. Les hores en el factor de conversió d'inici estan a baix. Llavors, en el factor de conversió ara anirà a dalt. Per què? Perquè es pugui eliminar. Perquè multiplicar i dividir per la mateixa cosa, llavors significa que es simplifica. És com multiplicar per 1. D'acord? 3 entre 3, 1. 20 entre 20, 1. Quilòmetre entre quilòmetre, 1. Hora entre hora, 1. És com multiplicar per 1. Llavors aquesta magnitud la deixa en variable. Llavors, en el primer pas, en el factor de conversió que hem dit per passar de quilòmetres a metres, un quilòmetre són 1.000 metres, i en el segon factor de conversió, 3.600 segons és una hora. Què hem de fer? 4 per 1.000, per 1, que ho obviaré, i dividit per 3.600, també obviaré aquest 1, perquè hem dit que deixa el resultat invariable. Quan feu el resultat, multipliqueu en la calculadora 4.000 entre 3.600, 1,11 metres partit per segon. Fixeu-vos com ara el resultat torna a expressar-ho de forma amb una barra inclinada, metres partit per segon, perquè vosaltres inicialment teniu el resultat així. D'acord? Anem a veure la següent velocitat, que seria 50 centímetres per minut. Ho voleu expressar en metre partit per segon. Metres ho hem de passar a centímetres, ho hem de passar a metres, com fan en aquest factor de conversió, i els minuts els hem de passar a segons. El mateix que he explicat abans, la part temporal en la magnitud inicial va a baix. Veieu aquí? En el problema els minuts van a baix. En el factor de conversió, perquè es pugui eliminar els minuts, han d'anar a dalt. Llavors, quina operació tindreu que fer? 50 per 1, que ho farà 50, i llavors hem de dividir per 100 i per 60. Com faria aquesta operació jo a la calculadora? Doncs a la calculadora el que li diré és que vull fer 50, posarem aquí, posarem 50, llavors si multiplico per 1 m'ho deixa en variable, però ara ha de dividir per dues coses, ha de dividir per 100 i per 60, i és per això que ara faig el següent, divideixo i obro parèntesi, per indicar que el 100 i el 60 divideixen a tota la fracció. Llavors diré que és dividit per 100 i multiplicat per 60. Quan jo faig aquesta operació me surt el resultat. Llavors me sortirà 8,33333 per 10 a la menys 3. Llavors ja sabeu que no heu de posar tots els decimals, sinó que el que heu de fer és posar dos decimals per posar notació científica i per 10 a la menys 3. Per què no posa 34? Perquè darrere del 3 n'hi ha un altre 3, que és més petit que 5. Se'n recordeu d'arrodonir? Llavors, quilòmetres per segon a
metres per segon. En aquest cas ho tenim fàcil. No tenim que passar els segons a segons perquè ja els tenim. Quin és l'únic problema? Passar els quilòmetres a metres. Per tant, en aquest problema posem 36 quilòmetres partit per segons multiplicat per un sol factor de conversió, que serien 1.000 metres és un quilòmetre. Llavors, multiplico i divideixo per quilòmetre, se'n va, i me queda 36 per 1.000. 36 per 1.000, 36.000 metres partit per segon. Vinga, anem a veure la següent velocitat. La següent velocitat seria de 20 metres per minut, que ho hem de passar a metres partit per segon. Doncs vinga, 20 metres per minut, els metres ja els tenim i l'únic problema és passar els minuts a segons. Per tant, poso un factor de conversió de manera que, quan jo poso ara les unitats, què vull eliminar? Minuts, sí? On estan? A baix. En el factor de conversió, on han d'anar? A la banda contrària, per poder-lo simplificar. I ara, quina unitat vull? Segons. Llavors, un minut són 60 segons, minuts i minuts se'n van i ara faig l'operació. 20 per 1 són 20, entre 60, doncs 0,33. La calculadora surt 0,3333, arrodoneixo en 2 decimals i llavors me queda 0,33 metres partit per segon. Després, en l'apartat E, vull calcular 12.000 decímetres per hora. Dos canvis d'unitats, de decímetres a metres, que utilitzo aquest factor de conversió, i en el segon de hores a segons. Llavors, diguem que les hores estan a baix, en el factor de conversió les hores van a dalt. Una hora són 3.600 segons, fem l'operació. 12.000 per 1, doncs 12.000, entre 10 i 3.600, i seria l'operació que us he dit abans. Seria 12.000 entre, obriu parèntesis, 10 per 3.600 i tanqueu parèntesis, perquè us dona 0,33. Llavors, i amb això és una mica més lluny, llavors veieu la calculadora com funciona. Vinga, seria 12.000, planteando de la pantalla, 12.000 per 1 fan 12.000, això crec que ho teniu clar, entre, i ara si vull dividir per 10 i per 3.600, volem dividir entre 10 i per 3.600, doncs fem 10 per 3.600, tanquem el parèntesi i llavors li donem a l'igual. Veieu que dona 0,3333, però no posem tots els tresos. I hem de saber que només hem de posar 2 decimals. Llavors 0,33 i encerclem el resultat. Metres partit per segon. Aquí. I per últim, i per acabar aquesta activitat, llavors seria 870 km per hora a metres per segon. Aquest seria molt similar al que heu fet inicialment a l'apartat A, de quilòmetres a metres i d'hores a segons. Comproveu que les unitats se'n van i poseu les equivalències. Un quilòmetre són 1.000 metres i una hora són 3.600 segons. I llavors, quina operació teniu que fer? 870 multiplicat per 1.000 dividit entre 3.600, perquè com que aquí hi ha un 1 i hi ha un 1, llavors no afecta. 870 per 1.000, 870.000 entre 3.600. Llavors us donarà 241,67 metres partit per segon. Recordeu encerclar el resultat final. I acabaríem aquesta sèrie de problemes de fulls de factors de conversió amb l'activitat número 5. En aquest cas demana que convertim les velocitats a quilòmetres per hora. Podrien ser altres magnituds, aquí són tot velocitats, com que us farà falta per cinemàtica els de quart de l'ESO, doncs aprofitem per fer aquests canvis d'unitats. 400 metres per segon, volem passar a quilòmetres per hora, és el nostre problema. Doncs ara ho fem a l'enrevés, de metres a quilòmetres i de segons a hores, ho veieu? Llavors, primer factor de conversió, recordeu, metres a dalt en el problema, doncs en el meu factor de conversió, metres a baix. Segons a baix en el problema, doncs, en el factor de conversió a dalt.
i posar les equivalències corresponents. En aquest cas, 1.440 km per hora, 34 km per segon, us donaria únicament, com que voleu quilòmetres per hora, que ho poso aquí en l'enunciat, com que ja teniu quilòmetres a dalt, no els heu de canviar, ja teniu els quilòmetres. Aquí únicament heu de fer un canvi de segons a hores, ho veieu? Llavors, en el factor de conversió, una hora són 3.600 segons. I és per això que us donarà 122.400 km per hora. Però aquest número queda molt lleig, queda molt gran, posat així, llavors intentarem posar notació científica. 1,22 per 10 a la 5 km per hora. Llavors, aquí tenim 350.000 mil·límetres per segon. És una unitat que vosaltres no teniu idea, és una velocitat gaire alta o no, fins que no ho posem tot en les mateixes unitats. Llavors, quan passem aquests 350.000 mil·límetres partit per segon, el primer pas seria transformar els mil·límetres a quilòmetres, recordant que un quilòmetre són 10 a la 6 mil·límetres i que una hora són 3.600 segons. Són els dos canvis que necessiteu saber. I això farà 1.260 km partit per hora. 35.000 per 3.600 dividit per 1 milió. Llavors, quan voleu fer 3.890 hectòmetres per hora a quilòmetres per hora, el mateix. De hectòmetres passem a quilòmetres. Les hores ja les tenim, no les tenim que canviar. Per tant, 3.890 hectòmetres per hora multipliquem per 1 i dividim per 10, que és el mateix que dividir per 10. Hectòmetres i hectòmetres se'n van, me quedarien aquest 0, marxaria amb aquest 0, 389 quilòmetres partit per hora. No fa falta la calculadora. Aquest de 50 metres per segon seria similar al que vosaltres heu vist al principi, de 400 metres per segon. Passem els metres a quilòmetres i els segons a hores, amb els factors de conversió que veieu ahir, us dona 180 km per hora. I per últim, els 5 km per minut, ja tenim els quilòmetres i únicament falta passar els minuts a hores. Llavors, en el factor de conversió que hi aplico, passo de minuts, estan aquí a baix, en el factor de conversió es posem a dalt, i hores a baix. Una hora són 60 minuts i llavors 300 km per hora. Doncs fins aquí teniu tots els problemes de factors de conversió resolts. Si teniu cap dubte, sempre us podeu adreçar a mi. Recordeu lolipla@inspineda.com.